setmana. Al llarg de la tasca 4 havien de descobrir personatges de la ciència relacionats amb el projecte, o sigui, el món dels microorganismes. Cada grup havia de fer recerca d'un científic. Al llarg de les presentacions, cada tasca us ensenyarà la gravació del treball del científic. Ara, la tasca 0, començarà les presentacions. Bon dia! Nosaltres hem fet l'exposició de les pastes. Benvolguts pares i mares. Avui us explicarem en què consisteix el nostre projecte que es diu Aquí hi ha vida. Nosaltres som la tasca 0 i som jo, el secretari, Jo, la coordinadora científica. Jo, l'observadora. I jo, el tècnic de laboratori. junts formem el grup dels petits científics. Jo us explicaré l'impacte del projecte. Vam anar a la Linera i al voltant de l'escola i amb les lupes vam observar tot tipus de sergis. Després, les dues profes ens van fer unes fotos i les van imprimir i les van penjar aquí. I vam elaborar un mural. Aquesta sortida cultural ens va servir per fer aquesta activitat on vam haver de descriure éssers vius i coses inerts a ull nu i amb lupa. Després vam fer una activitat sobre els nostres punts forts per ser en grups. Durant el projecte vam fer un Kanban per saber com anàvem d'avançats amb les tasques. Per introduir el projecte vam fer unes activitats de preguntes principals. Al llarg del projecte hem estat relacionant les activitats amb els 4 fils conductors que ara us direm. Els éssers unicel·lulars són beneficiosos o perjudicials en el nostre dia a dia. És important la higiene per la prevenció de malalties? Sabem expressar i compartir els nostres coneixements? Conec i utilitzo estratègies per millorar el treball cooperatiu. Ara veureu el vídeo sobre el nostre científic anomenat Lluís Pasteur. L'exposició de Lluís Pasteur. Ara us l'explicarem. La biografia. Lluís Pasteur va néixer el 29 de setembre del 1822. Els seus pares eren Jeanne Pasteur i Jean Joseph. Tenia 3 germanes que es deien Emily, Virgile i Josephine. La seva germana Emily va patir una gran malaltia que li produïa un retard mental en el cervell, que tenia la ment d'un nen de 5 anys. Lluís Pasteur va demostrar que la fermentació és causat pel creixement dels organismes. El 1865, Pasteur va demostrar que una malaltia anomenada febril anava matant a milers de grups de seda i va tenir que eliminar aquell control. Ara us explicaré la teoria del geni. Abans que Pasteur demostrés aquesta teoria, altres grans científics l'haurien suggerit. Però ell va desenvolupar tots els experiments i va convèncer científics d'arreu del món. Amb aquesta teoria també es mostra que els microorganismes contaminen les begudes fermentades i que alguns líquids com la llet, quan s'escalfen, poden matar bacteris. La immunologia va ser un dels descobriments més importants de Lluís Pasteur. La hipòtesi sobre una forma de vida malaltia que causava immunitat no era nova. Era descoberta temps enrere de la variola. Edward Jenner va descobrir la vacunació contra la ràbia que donava immunitat a la variola. Temps enrere de Lluís Pasteur, això va estar reemplaçat generalment l'ús de material de variola, preferentment en la inoculació. Aquesta ha estat la nostra exposició d'un científic molt important. Aquesta ha estat la nostra tasca. Esperem que us hagi agradat. I ara us deixarem Amb els nostres companys de la tasca 1. Hola a tothom, som la tasca 1. Fem la curs. Ens diem científics investigadors. Jo soc l'observadora. Jo soc la secretària. Jo la coordinadora científica. I jo el tècnic de laboratori. L'objectiu principal d'aquesta tasca
És treballar i aprendre els conceptes bàsics del projecte, que són els microorganismes. Per això hem realitzat diferents activitats on hem après què és una cèl·lula, els microorganismes, els virus, els bacteris, les floridures, els protozous, els fongs, les algues. Com s'agrupen les cèl·lules en entitats pluricel·lulars i formen teixits. Aquests s'agrupen i formen òrgans. Aquests s'agrupen i formen aparells i sistemes. També hem après què és el líquen. En aquesta activitat és la metacognició i vam haver d'identificar els cossos inerts i els éssers vius i classificar-los en una taula. Després vam aplicar-hi les seves diferències. En aquestes altres activitats ens vam aprendre les diferències entre una cèl·lula animal i una cèl·lula vegetal. Vam tenir d'estudiar dos esquemes, un sobre els éssers unicel·lulars i un sobre els éssers pluricel·lulars. També vam fer aquestes dues fitxes, activitats aquestes dues activitats en les que vam tenir que posar en pràctica els coneixements apresos en aquest projecte, mitjançant passatemps com una sopa de lletres o un lavadí. Ara us deixarem amb els nostres científics Alexandre Fleming. Nosaltres som alguns científics investigadors i avui presentarem Alexandre Fleming. Alexandre Fleming va néixer el 6 d'agost de 1881 a la ciutat escocesa de Lichfield. Va estudiar medicina a St. Mary's School de Londres. El rei George VI del Regne Unit el va nomenar cavaller. Durant la seva estada a St. Mary's School de Londres, el director del departament, Arnold Edward Wright, va començar l'interès per Fleming cap a uns tractaments cap a les infeccions, dedicant-se a la millora i fabricació de vacunes i sèrums. Finalment, Fleming va morir el 11 de març de 1955 a la seva residència de Londres per un infart de miocardi. Alexander Fleming va descobrir el lisosi, un enzim antibacterià present en les secrecions mucoses. Aquest descobriment es va inventar perquè un moc d'arsenes procedent d'un esternut va caure sobre una de les plaques de Petri, on creixia un cultiu bacterià. Uns dies més tard va mirar i on s'havia disposat el fluid nasal, els bacteris havien estat desapareguts. La colònia d'un fong havia crescut espontàniament com un contaminant. Després d'estudis, en una de les plaques de Petri que està centrada en Staphylococcus aureus. Fleming va observar l'estat de les plaques i va comprovar que les corones bacterianes que envolten els fongs anomenats penicillium natura eren transparents a causa de les morts de les plaques, de les morts de les bactèries de les plaques. I així es va descobrir el penicil·lium. L'any 1945 va ser guardonat amb el Premi Nobel de Medicina o Fisiologia. Aquesta ha estat la nostra tasca, que esperem que us hagi agradat. I ara us deixem amb els companys de la tasca 2. Bon dia, mare. Nosaltres som la tasca 2, vacuna. El nostre grup es diu els tractors als microorganismes. El vam crear que a partir del projecte de microorganismes i cèl·lules. L'objectiu d'aquesta tasca és conèixer el que és una vacuna i la importància d'estar vacunat. Aquesta tasca, aquest equip de sentir un cop en un l'era, que va de què sé que vull saber que après sobre les vacunes. Aquesta activitat és un calendari de vacunes sintèctiques i la vam haver de fotocopiar a la part de les vacunes, que són les vacunes que tenim posades i els mesos que ens les tenim que posar. La Pilar, la mare de la Lucía Pagano, farmacèutica, va fer-nos el favor de venir a explicar-nos diferents temes sobre les vacunes. Ens va ensenyar diferents tipus de virus i bacteris i les seves defenses específiques. Ens va dir sobre les malalties que hi havia arreu del món i quines vacunes les podien combatre. Ens va parlar sobre Edward Jenner, el creador de les vacunes. Ens va parlar sobre com les va crear i finalment va tenir el seu temps de respondre totes les nostres preguntes i a partir del que ens va explicar vam fer els punts. L'eslògan el vam crear a partir d'una oració, una imatge o un dibuix relacionat amb la importància de les vacunes al nostre dia a dia.
estudiaven nàutica, biologia, física, química, microscòpia, etc. El coneixien com llei de Hooke microscòpia. El 1661 va formular l'actualment anomenada llei de Hooke i el 1665 va publicar el llibre Micrografia. Hooke va formular la teoria del moviment planetari i va fer contínues disputes amb el seu company Isaac Newton i sobre la teoria del moviment planetari i la llum. Descobriment. Robert Hooke va descobrir les cèl·lules observant amb el microscopi una làmina de sòl, adonant-se que estava formada per petites cavitats polièdriques que recordaven a les cèl·lules d'un canal. Per això cada cavitat s'anomena cèl·lula. No va poder demostrar que era la cèl·lula. Va observar que estava veient que era una cèl·lula vegetal, amb les seves formes característiques de forma triangular. Els farem prosseguir la organitzativa I ara ens deixem amb els companys de la tasca 3. Bon dia, nosaltres som els exploradors. Bon dia, pares i mares. Nosaltres som els exploradors de cèl·lules i ara us explicarem el procés de la tasca 3. Som científics. Jo sóc l'observadora. Jo també sóc observador. Jo sóc la coordinadora. Jo sóc el secretari. Jo sóc el tècnic de laboratori. L'objectiu principal d'aquesta tasca era la recerca i observació amb microscopis i lupes binoculars. Aquesta activitat s'anomena Coneixent el microscopi. Consistia en escriure les parts del microscopi i les seves funcions. En aquesta activitat vam comparar les parts principals d'un microscopi i les parts principals d'una lupa binocular. En aquesta tasca vam tenir la gran sort d'anar al laboratori, on la Mercè, la professora de quart d'ESO i els seus alumnes ens van explicar coses molt interessants. Vam tenir l'oportunitat de conèixer bé el microscopi, veure les nostres pròpies cèl·lules vocals, veure microorganismes com protozous i veure les neurones d'un gat, que tenen una peculiaritat que Ramon i Cajal va descobrir, i és que les neurones, a diferència d'altres cèl·lules, estan separades. Aquí, a la classe, també vam veure altres éssers vius, però els vam veure amb lupa binocular. Després d'això, vam fer aquesta activitat, on descrivíem i dibuixàvem tot el que vam veure. Això és un experiment on amb els resultats obtinguts vam treure una activitat de respondre a les preguntes. L'experiment consisteix en agafar 4 trossos de pa i posar-los en diferents temperatures, humitats i llums. Després d'una setmana que vam fer el procés, els vam portar aquí a classe i vam comparar les diferents floridures que havien sortit en els diferents trossos de pa. Aquesta activitat vam haver de respondre les preguntes que feien sobre el microscopi, nombrar les parts de la cèl·lula animal i dibuixar la cèl·lula de la seva. En aquestes dues activitats del FAST anem a aplicar els conceptes treballant sobre éssers unicel·lulars i pluricel·lulars. En aquesta altra activitat vam tenir que dibuixar un ésser unicel·lular bacteri, un ésser pluricel·lular vegetal, un ésser pluricel·lular fong i un ésser unicel·lular protozou. Aquesta activitat és de metacognició, és un CSI, que vol dir color, símbol i imatge. De color vaig fer el verd i el vermell, representant els bacteris beneficiosos i perjudicials. De símbol vaig fer un protozou i d'imatge vaig fer els bacteris beneficiosos a l'espai verd i els perjudicials al vermell. Aquesta activitat és d'autoavaluació. Ens vam avaluar en un pòdium i vam escriure una reflexió sobre com havíem treballat durant la tasca. I ara veurem el nostre vídeo sobre Edward Jenner. Nosaltres som els exploradors de cèl·lules i us exposarem el científic Edward Jenner. Jenner va ser un gran investigador, poeta i metge. Va néixer el 17 de
Berkeley, Anglaterra, i va morir l'any 1823 de tuberculosi. Ell tenia 3 fills, anomenats Catalina, Edward i Robert. El seu pare, el reverend Stephen Jenner, va rebre la mestra d'arts a l'Acadèmia Oxford. Jenner provenia d'una família amb molts béns i riqueses. Edward va fer un gran descobriment per al món de la ciència. La infància de Jenner va ser força dura. A la seva curta edat, gairebé a 5 anys, va quedar de pare i de mare. En els primers anys escolars, se va desenvolupar uns interessos per la ciència i la natura, que va continuar al llarg de la seva vida. Ell vivia amb la seva família. Avui en dia, la seva casa encara es conserva i és on pots anar a visitar la seva vida i els seus interessos. Edward Jenner va inventar la primera vacuna contra la verola. A Edward Jenner, la idea de la vacuna se li va ocórrer quan va sentir una lletera al seu poble, dient: "Jo no necessito la verola dolenta perquè ja tinc la de les manes". Aquesta experiència es podia dur a la seva vida, estudiant-la aquesta qüestió. La paraula vacuna prové de la paraula vaca, ja que les vacunes consistien en agafar petites dosis a les vaques que aquelles patien la mateixa malaltia però amb menor gravetat. Així preparant el sistema immunitari del cos humà per quan en un futur la malaltia donés que el cos estigués preparat per atendre's. La verola pilota va ser una malaltia molt infecciosa que en alguns casos podia causar la mort. Es va estendre per tot el món, matant a un de cada 3 infectats, fins que es va erradicar l'any 1980. No hi havia ningú tractament especial i l'única forma de prevenció era la vacunació. Ara us deixarem amb la tasca quart. Bon dia, us exposarem el científic Edward Jenner. Jenner va ser un gran investigador, poeta. Bon dia, pares i mares. Nosaltres som els científics de la tasca. Hola, aquest és el nostre... Aquesta és la portada de la tasca 4, descobrint personatges de la ciència. A aquesta activitat havíem de cercar informació amb les tablets sobre Alexander Fleming. En aquesta activitat, el puzzle d'Aronson, teníem que cercar informació amb les tablets i una vegada la teníem a respondre les preguntes. Aquesta rúbrica és l'autoavaluació i tot el grup ens teníem que posar d'acord sobre quines puntuacions creiem que eren les més adequades de com havíem treballat al llarg del projecte. Aquesta activitat era a partir de la lectura, sobre la nostra notícia, on havíem d'escriure una paraula, una idea i una frase sobre la lectura. La lectura era sobre els avanços del 2019. Cada grup tenia una notícia. El nostre grup tenia la notícia del sistema hidràulic per introduir la insulina. En aquesta activitat havíem de primer llegir la notícia que ens havia tocat i després havíem de buscar les preposicions i les conjuncions sobre la notícia. Aquesta diana és l'avaluació i ens vam tindre que avaluar del 0 al 3 en diferents preguntes. I ara veureu el nostre científic Antonio Van Leeuwenhoek. Aquest és el nostre projecte sobre el científic Antoni Van Leeuwenhoek. Antoni Van Leeuwenhoek va néixer en el 1632 i va morir en el 1723. Era un comerciant holandès interessat per la ciència. Va aconseguir 250 augments quan de moment només s'havien arribat a 40. Va ser el primer home en veure els capil·lars sanguinis i els bacteris. Va fer una col·lecció d'il·lustracions microscòpiques i la gent que no tenia interès va aixecar l'interès i va anar a veure-ho. Va ser un comerciant de teles aficionat a tallar-les, però va passar als llibres d'història com a pare de la microbiologia. Per les seves observacions excepcionals de microbis a través de senzills microscopis que ell mateix construïa. Va observar moltes coses al llarg de la seva vida. Va descobrir protozoos, bacteris i els virus que vivien dins l'aigua. Antoni Van Leeuwenhoek va construir microscopis simples d'eleva poder de resolució, que ell permetia perfeccionar l'estudi i els coneixements
dels teixits orgànics. Va descobrir llevats i els globus de la sang. Va ser conegut per les millores que va introduir a la fabricació de microscopis i els seus descobriments com els globus vermells, el sistema capil·lar i els cicles vitals dels insectes. Havia arribat a observar animals tan petits que no arribaven a la mil·lèsima part ni un gra de sorra. Just no arribava al moviment. Quan Hawk es va avorrir d'examinar teles, va agafar les seves lents i va observar altres coses. Pels d'animals, pell humana, insectes, etc. De tota classe d'observacions. Aquest ha estat el nostre projecte i esperem que us hagi agradat. Aquesta ha estat la nostra tasca, que esperem que us hagi agradat i us deixem amb els companys de la tasca 5. Bon dia a tothom. Nosaltres som la tasca 5, Ciència i Organisme. El nostre grup està format per Jo, la secretària, jo, la conservadora, jo, el tècnic de laboratori i jo, el coordinador històric. Ara el nostre company Manel ens explicarà la portada de la tasca 5, la sopa de la vida. Aquest dibuix representa una cèl·lula animal partida per la meitat. La nostra tasca és un recapte de tot el que hem treballat i vam treballar els diferents conceptes del projecte. El nostre objectiu era fer la maqueta de la cèl·lula animal i vegetal manualment i treballar totes les seves parts. les dues primeres activitats que vam fer van ser les de metacognició, que són el 3-2-1 pont i el comparar i contrasta. El 3-2-1 pont es basa en 3 idees, 2 preguntes i una imatge. Tot això té que anar relacionat amb què ens pot significar aquest títol per nosaltres. Després, el comparar i contrasta teníem que comparar la cèl·lula vegetal amb la cèl·lula animal i dir en què s'assemblaven, en què es diferenciaven i la conclusió. La segona activitat que vam fer, vam treballar les matemàtiques. Ja que havíem de crear una cèl·lula vegetal, vam mesurar l'altura i la base del rectangle de Prexpan i vam calcular el seu perímetre i la seva àrea. Després, vam tallar el rectangle en una forma hexagonal i vam tornar a calcular el seu perímetre i la seva àrea. També vam haver de crear una cèl·lula animal, però només vam calcular la longitud i l'àrea de la circumferència amb les mesures del diàmetre. Després vam dibuixar una circumferència i vam identificar les seves parts. I per últim vam dibuixar una esfera amb un ull. Com vam crear les cèl·lules les vam crear amb Prexpan i vam tindre que identificar el nucli, els orgànuls, les parets i el citoplasma i vam tindre que pintar amb pintura. Les cèl·lules van ser el producte final. La cèl·lula animal també la vam elaborar amb Prexpan, una forma esfèrica, i vam tallar una quarta part per poder formar les diferents parts. La vam pintar amb pintura i vam identificar les seves parts, que són el nucli, el citoplasma, l'orgànul i la membrana. Aquesta ha estat la nostra tasca i us deixem amb el vídeo del nostre científic Santiago Ramon i Pujol. Nosaltres som la tasca 5, ens diem els cientiorganismes. A nosaltres ens ha tocat el científic Santiago Ramon i Pujol. I ara l'Estela us explicarà la biografia. Biografia. Va néixer l'1 de maig de 1852 al poble de Catilla d'Aragó, a Navarra. Als 2 anys va anar a viure a l'Arres, Saragossa, amb la seva família. El seu pare era metge cirurgià i va treballar en molts pobles d'Aragó. Santiago Ramon i Cajal va estudiar medicina a la Universitat de Saragossa. Va fer el servei militar a Lleida i a Cuba. Quan va retornar a Saragossa, va iniciar la seva vocació científica i va fer el doctorat. Es va casar amb Silvènia i va tenir 7 fills. Va treballar a València, en Barcelona i Madrid. Va ser científic, professor, fotògraf i escriptor. També va escriure molts llibres sobre la fotografia. Va obtenir reconeixements a França, Itàlia, Espanya, Alemanya i Rússia.
va morir el 17 d'octubre de 1934. El 1888, durant la seva estada a Barcelona, aplicant el mètode de matriculació, descobreix els mecanismes que governen la morfologia i els processos connectius de les cèl·lules nervioses, de la substància grisa i del cervell nerviós cerebroespinal. La seva teoria va ser acceptada el 1884. Sistema nerviós. Fins al final del segle XIX es sabia ben poca cosa sobre l'estructura i el funcionament del sistema nerviós. No obstant això, el descobriment en detall de l'estructura del sistema nerviós és deguda a Santiago Ramón y Cajal, que va millorar la definició i va revelar que el sistema nerviós constituït per cèl·lules separades i ben definides que es comunicaven entre si a través d'espais buits. El 14 de novembre de 1934 es va posar en circulació un segell de 30 cèntims de peseta, amb el seu retrat i un microscopi, dibuixat per José López Sánchez Toda. L'agost de 1952 es va posar en marxa un altre segell de 2 pessetes, només amb el seu retrat. I l'any 2003, conjuntament amb Suècia, li van dedicar un segell de 51 cèntims d'euro. I aquesta ha estat la nostra presentació de Santiago Ramón y Cajal. Aquest ha estat el nostre projecte. Esperem que us hagi agradat i ara podeu passar per les taules a veure les maquetes de les cèl·lules i el producte final del projecte, que és el portfoli. També podeu passar per aquesta taula i veure les floridures i objectes que han portat els nostres companys amb els microscopis i lupes binoculars del laboratori. I ara us deixem amb el vídeo del projecte.